conseguido transmitir el mensaje. Dins el cicle de conferències col·loqui de Valldoreix, el passat dia 8 de maig es va projectar el documental d'Albert Gore, Una verdad incòmoda. Durante mucho tiempo me dediqué a la política. Estoy orgulloso de los servicios prestados. El documental mostra de la mà del polític Albert Gore la realitat del canvi climàtic i la relació directa amb la intervenció de la nostra societat industrialitzada, basant-se en diferents estudis científics. Todas las masas continentales están representadas con exactitud. Cuando se extiende... Al finalitzar el documental, Josep Garriga, director de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, va iniciar una xerrada en la que va comentar la pel·lícula. Jo crec que la pel·lícula s'ha de veure en el context que ell l'ha fet pels americans, per convèncer una part de la població americana. A nosaltres aquest tipus de pel·lícula tan forta, tan didàctica, no caldria. Heu de pensar que totes les persones que estan representades al Parlament espanyol van aprovar el protocol de Kyoto per unanimitat. No hi va haver un vot blanc, no hi va haver un vot d'abstenció. Per tant, tots els partits polítics espanyols estan d'acord en lluitar contra el canvi climàtic. Josep Garriga va explicar als assistents quines accions s'han dut a terme des de l'oficina que dirigeix. Té coses a fer molt importants en temes, bàsicament, el que en diem les emissions difuses, les que no són concretes, les que no són d'unes empreses concretes. Les empreses concretes ja estan en això, ja tenen uns límits, tenen uns drets d'emissió gratuïts i si es passen han de comprar amb un altre, no paga per contaminar. O sigui, l'empresa que es passa no paga per contaminar, sinó que compra amb un altre que deixa de contaminar, per dir-ho així. I per tant el balanç és zero, queda igual, jo contamino més, tu contamines menys, però en conjunt ningú contamina, perquè més de lo previst, més de lo previst. Per finalitzar, el públic va prendre la paraula per preguntar i debatre sobre aspectes relacionats amb l'ecologia i les mesures adequades per reduir la contaminació.